Que ens encanta viatjar. Uau, me flipa mogolló, que vols que viatgem? Viatgem una miqueta. Per on? Per Marxuquera? Tu tenia que clavar-me en ell per això, pobre meu. Marràqueix. Marràqueix. Conegueu Marràqueix? El bullici i l'exotisme dels seus carrers. Els colors i olors dels seus mercats. La bellesa dels seus palaus i la magnificència de la seva arquitectura. La nostra experta en viatges, Clara Estrems, ens desvela els secrets de la Ciutat Roja. Bon dia, Comunitat Valenciana. Visita avui Marràqueix. La nostra Clara Estrems ens porta a Marràqueix. Hola, Clara. Com estem? Però quina bateta més bonica que has portat. És un homenatge. D'una marca marroquina de roba xina de luxe. Que preciositat, eh? Mudaeta, ben mudaeta. És que tu vas a Marràqueix Una inspiració més bonica. i veus les tendes on se fan, a més, les indumentàries per a les bodes, que són espectaculars. De fet, jo sempre vull comprar-me i després Un tratge de pense... nòvia d'allà. Quan vaig a ficar-me això? Però sempre vaig i pregunte preus i pregunte i me prove. No, barat no és. I uns saltarets que te pugen. És tota artesania, o sigui que... I una xilava és molt còmoda per a l'estiu. Molt fresqueta. I per a l'hivern també, perquè n'hi ha de llana també. O sigui que... Per a la vida, a mi m'encanta. Mira, i ens porta el té, no? El ritual. Perquè és com si estiguérem en la plaça de Marràqueix, en la plaça Jemna Lefna. La plaça què? Jo no m'he atrevit a dir el nom en Jo li dic la de les serps. Clar, jo dic que no s'ofenga ningú perquè jo no parle de Darilla, però Jemna Elefna, més o menys ho entenem tots, la plaça principal de Marràqueix, que és el cor de la ciutat. Però és una plaça que canvia molt del dia a la nit. Molt. Del dia no n'hi ha res, passes per allí i és com si no passara res, i de sobte quan cau el sol és Hi ha com un xicó venent sucs de taronja, si el vols. I dàtils. Un xicó molt insistent, no sé si encara continua allà. Continua Sempre allà. que passa per la Mira que ja està fa poc. Sumo. Dic, toca, va, un suquet, va. Però és un esclat de vida. I està tots els jocs de menjar, és de fruita, és de sucs, és de les sopes, després n'hi ha botiguetes i damunt hi ha música. Fins a les 3 del matí n'hi ha gent allí tocant música, es fan cercles, o sigui, té moltíssima vida, però passes pel matí i dius, i això què és? No n'hi ha Les res. persones estan descansant de la nit, això és normal. Que se n'anem a Marràqueix... Vinga, anem de viatge, però ens planifiquem, no? Organització. Qui és l'organitzada? Ampa Caballero. A veure, què hem de fer? Ampa, conta'ns. Anem a obrir la guia de viatges perquè això ho hem proposat, que cada dia siga obrir i fullejar aquestes guies de viatges. Doncs anem a la pàgina de Marràqueix, no? Què és l'essencial saber? Doncs bé, estem visitant aquesta Ciutat Roja, seria una de les seues curiositats, pel color dels seus edificis, però també perquè alegra el nostre cor i se bullici aquesta gent del que estàveu parlant, del Soco, de la Medina. És que Marràqueix, mireu, per anar molt fàcil. Podem agafar un vol des de València o des d'Alacant. Des de València hi tots els dies de la setmana. Des d'Alacant, entre 4 o 5 dies a la setmana. I en 2 horetes estem allí. Se plantem en la Medina per visitar els seus carrers, com no la plaça de Lefna, no sé si ho he dit bé, i per supost per tastar i ser tagín i ser plat típic, que de fet el seu nom prové de la forma cònica de ximenella que té el lloc on se deposita este plat. Moltes més curiositats i més coses que ara ja, oberta la guia, hem de descobrir a través de Clara. Estem estem enamorats de Marràqueix. Estava parlant amb Pa i jo dient-li ai, que me va agradar Marroc. Però ens centrem en Marràqueix. Però n'hi ha més puestos. Així som el club de fans del Som el club de Marroc. fans? Tu quantes voltes has estat? Jo 6 o 7 a Marroc i 2 a Marràqueix. Jo aniria tots els mesos. Si poguera, m'escaparia tots els mesos a Marroc. Què recomanes? Organitzar prèviament, deixar-te portar... Perquè després està també una cosa que no he fet i m'he quedat en ganes, que uns amics han anat fa poc, i és l'experiència de les tendes de campanya en el desert i tot això, que això deu ser... Clar, Marràqueix és la porta d'entrada per al desert, però no només per al desert, també per a la ruta de les 1000 casbes, que també està de camí, que són com si foren uns castells fets de fang, i la ruta de les muntanyes, perquè vaig a desmitificar. Al Marroc neva en hivern i n'hi ha muntanyes. Es pot esquiar i es pot fer alpinisme. La Suïssa de Marràqueix i la Suïssa del Marroc, dic, n'hi ha Suïssa, sí. I eren muntanyes verdetes, vaig flipar en colors. Sí, o sigui que a la ruta del desert, per supost, però que la gent tingui en compte que en hivern fa fred. L'última volta jo vaig estar en desembre i duien orac.
a Marràqueix diuen Orac, o sigui que és clima continental, que fa molta calor a l'estiu, i fresquet a l'hivern, però tot l'any, i la veritat és que es pot agradar tot l'any. T'acompanyaven en les imatges perquè estem fent, mira, quins jardins, però també hi ha una mesquita central, igual que la plaça a la que feia referència, és molt famosa, hi ha una mesquita d'obligada visita. Perquè es veu des de la plaça. Una altra de les icones. Sí, de les icones és la mesquita de la Kutubia i això és el minaret, que realment veus i saps que això és Marràqueix, perquè es veu des de tots els llocs. I quan estàs a la plaça, un lloc molt guaper per a veure tota la plaça i veure el moviment és pujar a les terrasses. Sí. N'hi ha opcions de terrasses, luxury de restaurant, i n'hi ha una terrasseta que és com si fos un bar de tota la vida de 2 plantes, que ahí es veu de luxe i en un refresquet. I els cants, què passa? És una cosa... Això és màgic, també. És una cosa, és com una connexió d'ADN. Perquè jo crec que així a la Comunitat Valenciana ens queden moltes arrels de la cultura àrab. I això es nota molt en el caràcter. Jo diria que jo sempre dic, són molt com nosaltres. Jo em sent molt a casa quan vaig allí, jo no sé si és una connexió mediterrània o el nostre històric àrab, però la gent és superhospitalària, tot el món el convida a té, jo em sent super a gust. I la gent, jo diria, un caràcter molt similar al valencià i molt oberta la gent. Mira, vaig a dir una cosa, a mi una cosa que m'agòbia, també t'ho dic. En el soc, ara parlarem del soc, és una autèntica, és una passada, és una meravella. Però, diguem que ells tenen una manera de fer comerç diferent. Un pressing. Clar, i és un poc de pressing. I m'agòbia un poquet. I jo, bonjour, clar, però és que són una miqueta... Pot fer-se... Insistents. Sí. Clar, jo diria que... I el regateig, jo no ho entenc. Això què val? Ja està, ho paga i ja està. No, has de regatejar. Però per què de regatejar? És cultural. I s'ofenen, vull dir, s'ofenen no, és el seu costum. És cultural, o sigui que això és un joc. I és com no t'entens que anar sense jugar un poquet, però jo la veritat és que moltes voltes he tingut la sensació de que vull comprar-hi, no m'és tan així suficient. Però molt bé, l'última volta em vaig comprar 2 sabates de pell fetes a mà i tranquil·lament la xica em va dir prova totes les que vulguis, estava la paret plena i al final vaig ser jo la que li vaig dir fent regateig, perquè si no tampoc, o sigui, crec que s'han relaxat un poc més, perquè saben que especialment als espanyols els agobia aquest tema i ara és més relaxant. N'hi ha que tindre en compte que majoritàriament és artesania, quasi tot està fet a mà, perquè quan vas per soc veus moltes botigues, però també veus molts artesans treballant. Sí, veus la ciutat. Aleshores, per a calcular el preu has de saber que això està fet a mà, què pagaria jo en Europa? I clar, fas un càlcul i després ells van baixant. I després t'aconsellen, tu rebaixa un 30%, després ella t'apujarà no sé què, i això faràs... Jo tinc un consell molt bo i és comprar de 2 en 2 o de 3 en 3. Ah, mira. Si compres només una cosa, jo per això vaig comprar 2 sabates, perquè si compres 2 sempre és més barat que un. A volum, anem a volum. Així que el que vulgui amb millor preu, sempre compres més coses i ja bon preu, però n'hi ha artesans de tot. Jo estic veient ara els artesans del cuir, sabeu que vam agafar en Marràqueix? En Marràqueix, la meva filla és futbolista. Una pilota de futbol antiga, feta, era una tendita molt xicoteta i molt màgica. O sigui, que trobes perletes a banda de les grans tendes on hi ha, diguem, el que és més habitual trobar-se. De fet, jo la motxilla que duc tots els dies és comprar allí també de pell, i ja el dic, i les sabates, i jo normalment viatjo amb motxilla pel tema dels avions, però la motxilla va buida i torna plena de coses, sempre. I els aromes... Bueno, que estava pensant en marroquineria, clar, del Marroc. Sí, has d'aprofitar l'oportunitat. Les espècies... Sí, és una ciutat que fa molt bona olor, perquè tots els menjars estan molt especials i les espècies tu les veus en les botigues. O sigui que jo també m'emporto. Quan vaig allí, la cosmètica també és molt bona. L'oli d'argan i, de fet, tot està fet a mà. I la rosa mosqueta també se treballa molt. O sigui, quan vas pots comprar-te molta cosmètica natural i de molt de tipus, de moltes coses. Jo vaig trobar una cooperativa de dones que treballaven la rosa mosqueta, que estem veient ara, que era absolutament fantàstic. El procés de treball també molt curat i la qualitat d'aixòs productes. Sí, per això dic jo que per al regateig hem de tindre en compte que són productes de qualitat. Sí, però jo som Joaquí, jo regateig mal. Ai, és que no ho porta bé. I els dàtils? Estàvem pensant els dàtils? Els millors del món, ha tastat jo allí. Com es diu? Metjul, no? Metjul, crec que la varietat. Perquè i són supergrossos. Grossos, més foscos. Amorces en un dàtil. Li poses una nou i vas més que meló. Perquè jo ahir vaig intentar regatejar els dàtils i l'home em va dir tu saps la qualitat dels dàtils? Vaig dir, té raó. Jo volia intentar-ho, però té raó, clar. I per barris? Ulleria, barris? Perquè hem parlat de la plaça central, hem parlat de la mesquita, però tu dius, me'n vaig al barri, no sé què. Sí, clar, una volta estem en la plaça, després arribem al soc i tenim la Medina, que és el barri musulmà, i podem arribar caminant també al Melà. Quina és la diferència? El Melà és l'antic barri jueu. Com diferenciem la Medina del Melà? I és perquè les antigues cases de la Medina
vivien de portes cap a dins, o sigui que tenien patis molt grans i són cases que no tenen finestres. Quan comencem a veure finestres... Perquè les finestres donen al pati interior? No, perquè la vida es feia dins. Tenen portes molt guapetes de fusta, però la vida es feia dins del pati. Eren cases que estaven al voltant del pati. I quan comencem a veure finestres és perquè estem començant a entrar en el barri jueu, que és el Melà, que la vida es feia cap a fora. O sigui que és molt fàcil de distingir quan vas caminant, veus finestres i dius el barri jueu, que era un dels barris jueus més grans del Marroc, que també el seu propi soc està pegat. Parlem del menjar. Vinga, va, que hem parlat d'estàtils. Què ves menjar al Marroc? Què t'agrada? A veure, què recomanaries? Què és el que no ens podem perdre? Jo soc molt fan de tot. Vull dir, el cuscús, el tagín... Jo li tinc molta passió. El tagín és el que se serveixen en una Sí, clar, jo volia fer-vos, perquè la gent no s'oblide, no en tireu pedres, perquè ningú s'oblide, això és tagín. Mira! Portes molt de temps assajant això, no? No, esta matí m'ho he pensat i dic, clar, és una forma de no oblidar-se, perquè es cuina... Perquè t'ho serveixen ahí i fan i t'ho això és un mini tagín, però es fica el foc ahí baix i es cuina especial, per això d'aquesta forma, i quan s'obri, i ahí es fa amb carn, jo l'he tastat també amb peix, boníssim. És com un puchero, no? El puchero és més el cuscús, això és com la carn cuita, també amb verdures i sobretot també amb pans, depèn del tipus, n'hi ha alguns que és una barreja entre dolç i a mi m'agrada molt la gastronomia marroquina perquè barregen molt el dolç i el salat, les panses, la canella... Vaig a dir una espècie de panquemao que està farcit en carn. Canel, és la pastela. Amb canela i com sucre... Que és aquesta barreja dolç i salat. És el meu plat marroquí favorit, és la pastela. I quan vaig m'unfle a menjar pasteles perquè boníssimes. Poden ser així, n'hi ha també xicotetes i el cuscús que es fa molt els divendres, especialment. Però el cuscús sí que em recorda a mi molt el nostre puchero, que és el cuscús. I en tots els llocs, en els bars de poble, en tots els llocs de carretera, inclús, te fan tagín i cuscús on vulguis. I pinxos morunos. Sí. Especiats, boníssims. Jo pensava que el del pinxo moruno era una cosa... No, són pinxos, la carn, el esquarder, el pollastre... Kefta, ells li diuen kefta, que és la carn que està així contreballada, la fiquen... Especiada i és kefta, que també s'hi demanes. Mira, Ampa Caballó, que s'ho ha preparat moltíssimes, és una viatgera estupenda de Marràqueix. A veure, curiositats, coses així que ens poden, no sé, sobtar una miqueta i cridar l'atenció. A veure. Però primer, a veure, Ximo, a tu què t'ha agradat això? Quan me pagaries? Mira, un incenciari, mira que bonico. Què vols, que regateixem? És que ja ho haveu mencionat. Però això és artesania o no? És una de les curiositats. Home, artesania, de fet, li ho han cedit per al nostre programa, el Consolat de Marroc, a Clara, al que estem molt agraïts de que s'hagi aportat tots els objectes que tenim així. O sigui, que és una meravella. I és que tu parlaves, a tu no t'agrada molt, però un dels consells finals d'esta guia és que hem d'aprendre a què? A regatejar, com no pot ser d'una altra manera. I és que allí és part de la cultura. Si no volem, que estan insistint-nos molt, pues un simple sucram, crec que ho he dit bé, Clara, no? Un gràcies en àrab seria perfecte per a ja deixar-ho estar. A veure, si no, mira, vaig a passejar i tot. Què més hem de tindre en compte? Mireu, allí es paga en els dirham, però no paga la pena portar-se'ls d'ací, sinó que millor, què hem de fer? Doncs allí directament a l'aeroport o en qualsevol lloc de la Medina podem canviar-los. I fins i tot en el SOC podem pagar en euros. Què més cosetes hem de tindre en compte? No és una ciutat europea, no podem anar en el DNI, sinó que hem de tindre el passaport que tingui una vigència d'almenys 6 mesos. Quines més cosetes? No cal tapar-se el monyo, perquè hem de recordar que no es pot visitar cap mesquita. Cap mesquita a tot el Marroc, només a Casablanca. Aleshores no hem de portar un mocador per a poder accedir a aquests llocs de culte. Què més coses tindre en compte? Les aglomeracions. És una ciutat molt segura, però això sí, els carrers són estrets, hi ha moltíssima gent i el que hem de fer és tindre en compte les nostres pertinències. Però és una ciutat segura i destinació que jo crec que visitareu al setembre. Més cosetes. Tenint en compte, no estem en Europa, no podem emprar la targeta sanitària europea i què hem de fer? Una assegurança de viatges per tal d'evitar que ens passi qualsevol cosa. Si teniu també l'estómac un poquet sensible, doncs aigua en botella. I si voleu descobrir-ho tot, contracteu algun dels guies turístics que estan per allí, n'hi ha moltíssims oficials i podreu descobrir tots estos secrets de l'antiga ciutat imperial. Fantàstic. Sí que és de veres que és molt segura. Si no fora per... No, és molt segura de veres. Les motos.
Mira tota aglomeració i te passen les motos que te despentinen el cabell. Sí, jo sempre dic, estressa un poquet el primer dia, després te adaptes. Clar, perquè les motos passen pel soc, també. Però van molt espaiet. Són carreronets. Van molt espaiet, això és cert. Sí, avisa el pipi, avisa. Però és un caos, és de veres. I d'allotjar-nos així encara que breument, què recomanes? Jo recomanaria els riats, perquè n'hi ha hotels grans amb piscina, però el riat té molt d'encant, és molt autèntic. Són molt bonics. Són antigues cases que tenen un pati interior i les habitacions són precioses, la decoració és espectacular i les terrasses per a desdejunar són màgiques, perquè la vista veus el minaret... Per a desdejunar i per a la vesprada també, veure el capvespre que es posa del cel tot roig. Per això diuen la Ciudad Roja. I què diries, Salam Aleikum? Salam aleikum quan entrem a algun lloc, o jo faig el samalek, que és el curtet. Samalek. És com, ja què hi ha? Pero si allí te parlen tots en castellà, és una flipa. En castellà. Si te diuen, ¿de dónde eres? ¿De España de dónde? Dic, chica... I de fet em parla de canviar dirhams, però en euros, te ho agafen en el soc, pots pagar en euros també sense cap problema. Categoria. M'ha encantat aquesta bateta que portes, ideal, este homenatge que has fet al Marroc i concretament al Marrakeix. Una destinació estupenda. Ja estàs pensant en la propera o què? També, ja ho tenim preparat. A veure, què ens diràs? A veure que calcule les setmanes que estem, viatjarem per Espanya. Ho deixo ahí caure. Ta-txan! Pot ser un lloc que creua cultures? I prepareu les espases. Pistes, no? Ah, no, això és una Valles. Moltes gràcies, Clara, un plaer.